carita del color de la amapola. Mi niña Lola, mi niña Lola. Concha Buica va irrompre el panorama musical nacional l'any 2001 amb el seu disc debut Mestizo. Tota una declaració d'intencions d'un artista que no entén de gèneres musicals i que els mescla i fa d'aquesta barreja un segell propi i inconfusible. Amb el seu tercer disc, Mi Niña Lola va aconseguir el disc d'or i l'any 2011 va ser guardonada amb un Grammy Llatí pel seu disc homenatge a Chabela Vargas. Així, a poc s'ha fet un lloc en l'indústria internacional i ha col·laborat amb artistes com Nelly Furtado o el nord-americà Jason Mars. El Consell de Ministres ha aprovat avui la concessió de la Medalla d'Or al Mèrit en Belles Arts a Concha Buica i unes altres 32 persones o institucions. Entre aquests premiats hi trobam l'arquitecte del Palau de Congressos de Palma, Pachi Mangado, els músics Luis Pastor, María Jiménez i Víctor Manuel, el productor musical Gai Mercader, el pintor Pedro Cano o l'actor Carra Elejalde. Cuidado con lo que dices, cigalitas o como hostias te llames. ¿Te he dicho yo algo a ti de la mierda de actuación que estás haciendo con tus primos? Que no habéis traído ni al abuelo ni a la cabra. Hombre, que cordó, por favor, que en Sevilla no está de moda lo de la cala de barroca. Arribili conmigo que yo no sabré aplaudir, pero reparte unos soplamocos de hostia dar muñeco bailar.